Continuem. Un dels símbols de Sóller, la taronja, rep avui i fins al proper dia 21 el seu particular homenatge. L'edició d'enguany de la Fira de la Taronja compta amb una trentena de paradetes que ofereixen tot tipus de plats amb el cítric com a protagonista. A més, el comerç amb ofertes temptadores i els hotelers sollerits amb una davallada de tarifes donen suport a la mostra. També els restaurants contribuiran a l'impuls de la festa amb menús degustació a preus especials. La plaça de la Constitució, decorada amb la gran protagonista de la fira, ha estat el centre d'aquest esdeveniment de promoció del producte més reconegut de Sóller. Cada zona ha d'anar promocionant el que és seu, el que és natural, i sobretot tenim en compte que aquesta promoció del producte nostre el que ajuda és a defensar el nostre paisatge, que és un paisatge que tots els mallorquins necessitem cuidar molt per dur-lo en el futur, en aquest atractiu turístic que necessitem afegir a la sol i platja que tenim a Mallorca.